guàrdia que vaig fer, vaig sentir que teníem els adjunts que estaven al teu costat. També crec que és molt important la persona de l'R gran, no? El resident que està per sobre teu, que ja porta un temps fent guàrdies i que també t'ajuda en els moments en què tinguis dubtes. I les primeres són dures perquè estàs nerviós, no tens les coses gaire clares, però conforme vas fent, vas agafant les maneres. Fer la residència en un centre petit, com pot ser una ambulatòria d'aquí d'Igualada, un comarcal, un hospital comarcal, el que permet és una proximitat molt directa amb els especialistes. A cada rotació tu treballes directament amb ells i, per exemple, la rotació de medicina interna, que és la més extensa, el que fa és que tu portes uns quants pacients de planta, mentre estàs rotant a planta, l'especialista porta una part dels pacients i l'altra el portes tu directament. Toques el malalt de més a la vora, realment moltes vegades ets tu el que vas a fer la primera visita al pacient i t'has d'espavilar molt sol, tant a les guàrdies com al dia a dia. El que passa que, per exemple, durant les guàrdies sempre tens el recolzament d'un adjunt, i bueno, i et sents molt acollit també. Si estàs de primera mano con el paciente, dependes del adjunto y eres tú directamente con el paciente, con lo cual te deja poder hacer muchas cosas, desarrollar muchas habilidades. Luego, trabajar en un hospital, en un ambulatorio, perdón, semiurbano, también te permite desarrollar muchas capacidades, capacidades de urgencia, capacidades del manejo del paciente. Para mí ha sido una experiencia perfecta. Poder manejar paciente crónico, darle seguimiento, ver niños en pediatría tiene la ventaja de valorar los bebés, darle seguimiento, si lo ves por una patología un día, lo puedes ver al siguiente día, a las 48 horas. Son esa parte de la ventaja de hacer infiltraciones, que te hace el crío, de hacer biopsia. Está superando las nuevas expectativas porque es una especialidad muy completa, que pases per tots els serveis i per totes les àrees. I jo la veritat és que estic aprenent molt, jo recomano a tothom. Tocamos más pacientes. Yo, la verdad que me planteé cuando decidí hacer familia, hacer un hospital comarcal. Estaba en esa de la diferencia si comarcal o no, y la gente siempre me lo recomendaba. Y ahora me doy cuenta que es verdad, porque al ser residente, los únicos residentes, en el hospital no hay residentes de medicina interna, eres el que maneja a los pacientes complicados o tocas todo. Hi ha moltes infermeres que acaben l'especialitat i estan treballant perquè també hi ha moltes jubilacions i sí que hi ha moltes possibilitats després d'una sortida laboral. Todos los residentes que van terminando, todos se han ido acomodando en las plazas que van quedando libres de jubilaciones o de movimientos de personal. Pero no hay residentes que no hayan podido seguir trabajando. Todos están trabajando. Es que tots estan col·locats a la mateixa o a la mateixa àrea bàsica on han fet la residència o a la del costat. Todos mis compañeros de toda la promoción nos hemos quedado en ambulatorios de la comarca, con lo cual aquella amistad y aquel vínculo que se formó desde el inicio pues ha continuado. Coincideixes amb altres metges de primària, junts i altres professionals, que una miqueta ja et veuen com treballes, coincideixes amb ells, comences a interactuar amb ells i això fa que et coneguin i potser després, quan tu ja estàs acabant o estàs pròxim a acabar la residència, si hi ha alguna plaça, alguna vacant, poden pensar en tu. Estan quedant places vacies ara i depèn del perfil que tengas, ja tant en l'hospital o en l'ambulatorio, sí que hi ha possibilitats de poder treballar posteriorment. Sé que hi ha feina, vull dir que després tens oportunitats de treballar i al principi potser sí que estàs així com més eventual i has d'anar per diferents llocs, però bueno, és bastant fix, eh? Jo crec que hi ha moltes oportunitats de trobar feina. No és necessari llegar i començar a hablar el català perquè no te lo exigen. Pero poco a poco uno va entendiendo y bueno, a medida que se va animando también puedes empezar a hablar. És millor quan es viu bé, estar tranquil, pots desplaçar-te caminant a tot arreu, és molt més econòmic també que no pas viure en una gran ciutat i estar 45 minuts en cotxe o transport públic de Barcelona. Amb els altres residents, no? De fer sopars, sortides, també amb alguns adjunts a vegades pues, fem algun sopar. La verdad es mucho más barato, es mucho más cómodo.
y la verdad la vida está bastante bien, te haces un buen grupo y ya eres feliz, entonces no, yo creo que vivir en comarca tiene su beneficio.